oscuras, si Franco supiera lo poco que van a durar, cantaría todos juntos: libertad, libertad, libertad. Si los curas y tratos supieran lo poco que van a durar, mataría a todos juntos. Libertad, libertad, libertad. Al llarg de la història, Vilafranca ha viscut força episodis violents. Un d'ells va tenir lloc ara farà 70 anys, el 6 d'octubre de 1934. En aquella jornada, la Basílica de Santa Maria i 5 esglésies més de la vila van ser assaltades i cremades. També van ser assaltats 4 locals d'associacions de dretes. Com va transcórrer Vilafranca la jornada del 6 d'octubre de 1934? Qui i per què va protagonitzar els fets d'octubre? En aquest reportatge intentarem explicar-ho. Abans, interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. Per entendre els fets d'octubre, hem de remuntar-nos al 14 de 1931, data en què s'ha proclamat la Segona República. La República va ser rebuda amb gran entusiasme popular, ja que molta gent esperava millores per les condicions de vida i de treball de pagesos i d'obrers. També s'esperava que la República posés fi a l'enorme poder que tenia l'Església Catòlica. Aquestes idees van ser assumides pels governs republicans d'esquerres. Però no tothom hi estava d'acord. De fet, als anys previs al 6 d'octubre, es van produir fortes tensions entre dretes i esquerres. D'entre les qüestions que van enfrontar dretes i esquerres, en destacarem dues. Es tracta del conflicte agrari i de la qüestió religiosa. Els enfrontaments entre rabassers i propietaris agraris eren constants al Penedès des del segle XIX. Propietaris i rabassers lluitaven per aconseguir la propietat de la terra. Aquests conflictes van generar moltes vagues, manifestacions, amenaces i fins i tot incendis provocats de vinyes. La qüestió religiosa és l'altre gran tema que hi ha darrere els fets d'octubre del 1934. De fet, feia molt de temps que les esquerres criticaven l'enorme poder que el seu parer encara tenia l'Església. També acusaven l'Església de recolzar sistemàticament el poder defensant els interessos dels més rics. Per la seva banda, les dretes acusaven les esquerres de ser poc menys que una colla d'incendiaris i menja capellans. Fins i tot hi havia sectors catòlics clarament contraris a la República. Aquest era el cas del rector de Santa Maria, el doctor Lluís Urpí, qui en els seus sermons atacava durament la República. Enmig d'aquest clima de tensió entre dretes i esquerres, es va arribar el dia 4 d'octubre del 34. Aquell dia es va formar de dit un nou govern que incorporava ministres a la CEDA, un partit proper al feixisme. Això va ser vist per les esquerres com una amenaça contra la República. Per aquest motiu, el dia 5 d'octubre, es va declarar la vaga general a Catalunya i el president de la Generalitat, Companys, va trencar amb el govern de Madrid i va proclamar l'Estat català dins la República Federal Espanyola. S'havia iniciat la revolta. A Vilafranca, la vaga general es va declarar de tarda del divendres 5 d'octubre. A partir d'aquell moment, van començar a circular per la vila patrulles de treballadors armats. El matí del dia 6 d'octubre, el cap del sometent va anar a la rectoria amb una ordre escrita de l'alcalde, en Fèlix Balaguer, d'Esquerra Republicana, per tal que el rector li lliurés les claus de la capella de Sant Joan. La intenció de l'Ajuntament era convertir la capella en una presó per tancar-hi vilafranquins de dretes contraris a la revolta. Va haver-hi una discussió duríssima entre el rector i el cap del sometent, però finalment el cap del sometent va sortir-se amb la seva i va aconseguir les claus de la capella de Sant Joan. A Sant Joan hi van ser tancats diversos vilafranquins de dretes, entre ells el cap local de la Lliga, Josep Sanabra. I és que de vegades, entre una presó i una església, no hi ha gaire diferència. El número 6 del carrer de Sant Pere hi tenia el seu local l'Esquerra Republicana de Catalunya. Cap a les 4 de la tarda,
va sortir-ne una gran manifestació que es va adreçar cap a la Rambla de Sant Francesc i des d'allà cap al centre agrícola. Ens trobem davant del centre agrícola, que era el lloc on es reunien els propietaris de la comarca. Els manifestants van assaltar el local i se'l van incautar per ubicar-hi la seu del Comitè Revolucionari. Del balcó hi van penjar la bandera estelada, la bandera vermella dels comunistes, també la bandera vermella i negra dels anarquistes i, finalment, la bandera verda dels rabassaires. La incautació del centre agrícola va provocar més un ensurt a propietaris de la comarca, ja que per informar-se de la situació a Vilafranca, telefonaven al centre agrícola. Escolti, escolti, què és el centre agrícola? No, aquí és el Comitè Revolucionari. Al voltant de les 8 del vespre van arribar a la vila camions plens de pagesos de la comarca. Aquests pagesos jugarien un paper decisiu en el que passaria a partir d'aquell moment. Cap a un quart de 9 del vespre es va poder sentir per ràdio la proclamació de l'Estat català que des de Barcelona estava fent el president de la Generalitat, Lluís Companys. Acte seguit, una gran manifestació va sortir del local de l'Esquerra Republicana de Catalunya i, enfilant-se pel carrer de la Cort, la multitud va arribar fins aquí, a la plaça de la Vila, als peus del balcó de l'Ajuntament. Vilafranquins, queda proclamat l'Estat català dins la República Federal Espanyola. En acabar-se la proclama de l'Estat català, la multitud va començar un recorregut per la vila, al llarg del qual anirien incendiant diversos edificis. La primera parada en aquest recorregut va ser aquí, just darrere meu, on hi havia aleshores la seu del Partit Republicà Radical, que era el partit de centre dreta que governava Espanya. La gent va trencar els vidres de l'edifici a cops de pedra, van assaltar-lo i van llançar els mobles per les finestres. Posteriorment, van calar foc els mobles aquí, al bell mig del carrer a Sant Joan. Damunt de la pila de mobles hi havia una fotografia de Leo Roux, que era el líder del partit i president del govern espanyol. A continuació, la gent va enfilar-se cap al carrer de la Palma, on, en el número 25, hi havia el local de la Lliga, que correria idèntica sort. Després d'haver incendiat el local de la Lliga, la multitud va enfilar pel carrer dels Ferrers i es va adreçar a la seu de l'Associació Catòlica. Aquest local era just aquí darrere, on actualment hi ha els precuinats Soler. A la façana hi havia una bastida. Uns quants individus van enfilar-se per la bastida, van irrompre en el local i van començar a llançar pels balcons i finestres tots els mobles que van trobar, fins i tot un piano. Just quan es disposaven a calar foc a la pila de trastos, un veí del davant, que tenia una armeria, va sortir pel balcó de casa seva cridant: «Què feu, desgraciats? No veieu que tinc la casa plena d'explosius? I si enceneu la foguera, tot petarà?» A vistes a la situació, la multitud va arrossegar els trastos fins segurament l'indret on actualment hi ha l'estàtua de Sant Sebastià i van encendre la foguera allà baix. La multitud va saltar a la capella de Sant Magí i li va calar foc. Cap a les 10 de la nit, l'alcalde, Félix Balaguer, i el diputat vilafranquí d'Esquerra Republicana, Salvador Armendares, van ser avisats que la multitud era just aquí, davant de la capella de Sant Elies, amb intenció d'incendiar-la. Armendares i Balaguer van venir ràpidament cap aquí amb intenció d'impedir l'incendi. Però en arribar-hi van veure que no hi havia ningú i que la capella tampoc havia sigut cremada. Sembla ser que això va ser degut, d'una banda, a l'existència d'un magatzem de fustes aquí davant, amb el consegüent risc de que el foc es propagués, i d'altra banda, el fet que diversos veïns, a la vista de la situació, van treure el cap per balcons i finestres i van començar a increpar els incendiaris, fins a dissuadir-los. Tot seguit, Armendares i Balaguer van venir cap aquí, on aleshores hi havia el convent del Carme, i és que la multitud estava saquejant el convent. L'alcalde i el diputat van mirar de dissuadir la massa, però van ser escridassats i insultats, i van haver de fugir. El convent va ser incendiat.
Tot seguit, la multitud va anar cap a la Trinitat, on va calar foc, a la capella del Remei i també al claustre. L'església no va patir més els perfectes perquè l'Ajuntament va enviar-hi la brigada municipal a sufocar l'incendi. Aquesta va ser la següent estació en el recorregut que van fer els incendiaris. Però Sant Ramon finalment no va ser cremat, ja que membres de l'Ajuntament van convèncer la multitud de que l'immoble podia servir per escoles per obrers. I ens trobem a l'escenari final de la ruta. Els incendiaris van calar a foc a les capelles dels Dolors i de Sant Pelegrí, després d'haver-les saquejat. Tocades a les 11 de la nit, la multitud va entrar aquí, a la Basílica de Santa Maria. Alguns dels incendiaris duien en una mà una llauna de benzina, mentre amb l'altra mà es descobrien el cap en senyal de respecte. La basílica va estar en flames durant tota la nit i el foc no va apagar-se fins ben entrat al matí del dia 7 d'octubre. L'església de Sant Francesc no va ser cremada, tot i que els incendiaris s'hi van apropar. Però, de fet, van ser dissuadits per un grup de militants d'Esquerra Republicana que els van amenaçar amb fusells. Amb uns fusells que, per cert, no podien disparar, ja que estaven descarregats. Però això, evidentment, no ho sabien els incendiaris. A Barcelona, la revolta va ser esclafada al matí del dia 7 d'octubre. El president de la Generalitat i el seu govern van ser detinguts i empresonats. A Vilafranca, la revolta fou sufocada al migdia del dia 7 d'octubre, quan aquí a la Rambla de Sant Francesc va haver-hi durs enfrontaments a trets entre Guàrdia Civil i Carrabiners d'una banda i revoltats d'altra banda. A banda de diversos ferits, va haver-hi un mort, però el mort no era cap policia ni cap manifestant, sinó que el mort era un veí de la Rambla que s'estava mirant els combats des del balcó a casa seva. Va iniciar-se una duríssima repressió. Tots els regidors d'Esquerres i el mateix Félix Balaguer, l'alcalde, van ser detinguts i empresonats. D'altres vilanfranquins propers a les Esquerres, com l'escriptor Rodolf Llorenç, també va ser detingut i empresonat. Els diaris d'Esquerres, com Abril Fortidor, van ser clausurats, així com molts locals de reunió de les Esquerres. De fet, el 6 d'octubre havia deixat molta por entre les dretes, por bàsicament a la revolució, i pel que fa a les Esquerres, un desig de recuperar el poder i de que els presos fossin alliberats. Així mateix, les Esquerres confiaven en una represa de les reformes per tal de que la vida de la major part de la gent millorés. S'havia obert un abisme entre dretes i esquerres, un abisme que culminaria en la Guerra Civil que hauria d'esclatar ben aviat.